Bueno, un any més hem tornat a fer la cursa popular de Camprodon, ha estat la 18a edició i com cada any les perspectives han estat molt bones, cada any anem millorant l'inscripció. Hem fet una participació total de 298 corredors, fregant els 300. Hi han hagut 5 categories, categoria d'alevins, infantils, júniors, sèniors i màsters. Ha estat un recorregut, com cada any, un recorregut tot urbà, per dins del poble, que recorren tots els carrers principals de la vila de Camprodon, com a centre principal el carrer València, que és un lloc que agrada molt córrer a la gent, a part de tota la gent que hi ha circulant per allà, els corredors van pel mig i els agrada molt això. I bueno, a nivell d'organització, l'Ajuntament de Camprodon com l'Esquí Camprodon, estem molt contents perquè ha sortit tot molt bé.